hem preparat un caviar d'oli d'oliva amb un suc d'olives. No? I és un plat molt mediterrani, perquè al final està fet solo amb olives i molt divertit, no? Perquè la gent veu això del caviar d'oli i se lo passava. Es tracta sobretot de fer coses pues, que l'agradi a tothom i que siguin a la vegada pues, novedoses. No? Hem preparat uns nyoquis de carbassa, que és amb una carbassa que fem a la brasa, després en fem un esfèric, que és un fals nyoqui, que es menja amb cullera, perquè si no explota la boca. I és una cosa, diguem-ne que és el més atrevit que fem a casa meva, però que agrada molt a la gent i penso que aquí doncs, quedarem com senyors. Fem un ou del galliner, un ou amb maionesa, amb gust de tonyina. És un plat com una mica burgès que es feia a la Garrotxa, que són els ous mimosa, doncs en fem una versió nova i diferent. Tastem les nostres coses. Jo ara mateix he saludat a l'escrivà. Dic, jo sempre acabo el colofó tastant doncs, el postre d'escrivà i després compartint gin tònic. Mig ou de xocolata finet amb un cruixent d'ametlles i llavors fins a dalt tenim nata semimuntada amb vainilla bourbon i finalment el rovell és un rovell acidificat de mango i dos fulletes molt petites de menta. Això t'ho menges pam, amb una mossegada. Un clàssic, César Salad, una mica diferent, divertida, un clàssic una mica reconvertit, no? Que la gent s'ho passi bé, que sigui bona, fàcil de menjar. M'he adjudicat jo el plat calent, bueno, la tapeta, no el plat, la tapeta calenta de carn. Una royal de pintada amb foie tòfona i uns rossinyols. Es una sensación maravillosa el que por un evento de estas características nos podamos reunir todos, porque es muy difícil el vernos así juntos cocinando y preparando cosas juntos. Es un orgullo poder estar con toda esta gente, pero lo más bonito de todo es de que ellos al final son personas normales como todos, como la mayoría de los mortales, y la verdad que es un placer. Siempre que nos encontramos lo pasamos bien, hay buena relación entre los cocineros de este país y este tipo de eventos pues lo que hacen es precisamente generar y hacer evidentes estas complicidades, estas sinergias que siempre se han establecido y se han creado entre nosotros.